El temps s'atura. Els carrers es buiden, l'activitat cessa a les ciutats i pobles de Mallorca, però la vida continua. I l'escola, la feina, l'esport i la cultura es traslladen dins les nostres llars. Jugam, ballam, cantam i aprenem a conviure amb una pandèmia que ens ha capgirat el nostre dia a dia. Volem que ens ajudeu a deixar constància d'aquesta situació històrica i entre tots i totes construir l'arxiu del confinament de Mallorca.